Hola, gent. Estem aquí a la Rambla de Girona, a les parades de Sant Jordi, i aquí tenim a la primera persona que entrevistarem. Què significa per tu aquest dia? Em sembla un dia molt bonic per defensar la cultura, potenciar el que és la lectura, el fet de regalar llibres, i una mica d'amor i Has comprat algun llibre o tens pensat comprar-ne? N'he comprat un. Quin llibre? Quin llibre? Es diu 3 mesos de vacances. El podem veure? No el podem veure perquè el tenim al cotxe. D'acord, de quin autor? És de la Núria... Neus algo. D'acord, i doncs t'ho estàs passant bé aquí a la M'ho Rambla? estic passant molt bé, hi ha T'agrada? una mica massa de gent. Una Però mica bueno, massa de és gent. normal. És normal, ens agrada la cultura catalana i aquí estem celebrant. Què et sembla aquest dia de Sant Jordi? Bé, és un dia pels catalans molt significatiu, un dia meravellós, un dia de festa, encara que sigui laborable, i és una tradició que s'ha de mantenir i cada vegada doncs, la gent que és d'aquí i la que no és d'aquí, que entengui el que és aquesta festa, la festa del llibre, de la rosa. Molt bé, molt contents. Ens podries explicar una mica la parada? Val. Aquesta parada és dels Manaies de Sant Daniel. Els Manaies de Sant Daniel som una associació civil que es va fundar l'any 2011 i es dedica fonamentalment a organitzar actes culturals, actes solidaris i també participem en les tradicions populars, com ara les processons de Setmana Santa, on hi sortim, aquests som nosaltres, i sortim amb 6 soldats amb armadures de ferro per participar en les processons de Setmana Santa. Però no estem només enfocats a Setmana Santa, sinó que pensem que els Manaies és una figura que ha d'estar present durant tot l'any i que ha de fer coses per la ciutat. Coses com les que us he dit, actes solidaris, actes culturals, fem concerts benèfics, etc. I la parada d'avui és una mica per donar a conèixer de la nostra associació i per que la gent ens conegui. I també recollim llibres. En comptes de vendre llibres, per Sant Jordi recollim llibres infantils de la gent que ja no els necessita, que després els donem a entitats benèfiques que sí que ho necessiten. D'acord? Pots fer una foto? Sí. I si voleu engreixar el porc, també. La voluntat. Què més? Bueno, ja estaria. Ja està? Moltes gràcies. D'acord, aquí tenim el regidor d'Esquerra Republicana de l'Ajuntament de Girona i doncs li farem unes quantes preguntes. Què significa per tu aquest dia? Aquest dia és el dia És que si no, no seré és el dia de l'amor, és el dia de la companyia, és el dia de conviure tots plegats i és un dia molt bonic per tots els que sentim aquesta catalanitat a dintre. O sigui, és un dia per mantenir viva la cultura catalana, per recordar-lo. Sí, per tota la part de l'amor, però per tota la part de la cultura, de la llengua, de la literatura, tot això jo crec que és una part molt important de la nostra tradició, de la nostra cultura i que cal mantenir-la viva i veure els carrers així de plens, realment fa veure que tothom hi acaba entrant i valorant aquest dia d'aquesta manera. Què fa l'Ajuntament i l'Esquerra Republicana per promocionar Sant Jordi? Des d'Esquerra Republicana portem la regidoria de Cultura, però des de l'Ajuntament sencer el que estem fent és intentar fomentar tota aquesta part de catalanitat, tota aquesta part de la cultura, del que representa la cultura a la nostra ciutat. És una tradició que es fa arreu de Catalunya, hi ha molts països del món, però aquesta manera de viure-ho no és casual. L'altre dia llegia un diari que una manera de viure Sant Jordi a Catalunya, una de les millors ciutats, és Girona, perquè no només és sortir a passejar, hi ha diferents parades, etc., sinó que hi ha moltes activitats que es poden fer durant el dia arreu de la ciutat i que tothom pot trobar la seva activitat i sentir-se participant d'aquesta jornada. Per tant, tot això és el que fomenta l'Ajuntament, més enllà d'organitzar les parades, etc., que tothom pugui trobar el seu espai per sentir-se a la festa. Sí, perquè a sobre és un dia en el que participa tant gent catalana com local, no? Doncs és una festa
festa molt acollidora. I és una festa que poden no ser catalans, però tothom se sent una mica en català aquest dia, Aquest dia. Perquè tothom vol participar de les roses, tothom vol participar de comprar un llibre, de fer algun tipus d'acte social en companyia de tothom, no? De tota la ciutat, per poder treballar conjuntament aquesta catalanitat. I has comprat algun llibre? Tens pensat comprar-ne algun? I si ens recomanes algun autor o editorial? Abans, quan m'ho has preguntat, he pensat, no, però sí que és veritat. He comprat aquest llibre, és un llibre que ha fet ara Farera Gironina. Han fet diferents llibres explicant la diferent imatgeria tradicional catalana. Aquest és sobre l'àliga. L'àliga és l'emblema de la ciutat de Girona. I explica com es va crear, com va sortir la idea... com va sortir la idea de crear l'Àguila a la ciutat de Girona fa uns anys, i és un llibre que m'agrada molt. A mi m'agraden els contes infantils i crec que és una bona manera de poder-ho fer. M'agraden els contes infantils perquè soc mestre d'educació infantil. Jo també, molt bon llibre. I moltes gràcies. Moltes gràcies a vosaltres. La revista Temperatura és una revista, com diu el seu nom, per anar a cagar. Ja que anem a tot arreu amb els mòbils, com a mínim al lavabo, ens emportem una revista. Podeu trobar des d'articles, contes, vinyetes, còmics, passatemps aquí al final, una revista molt completa i un bon regal per fer els que passen molta estona al lavabo.